Bressolat als carrers estrets d'un poble del Priorat, amb la façana del Montsant per bandera i Siurana com horitzó proper, viure vora l'Ebre m'ofereix notables contrastos. Alguns són delícies pel paladar, que agraeix la combinació palesa en els meus freqüents viatges d'anada i tornada, de la pedra pissarra al solc del llagut, del timó a la flor de taronger. Però tot i el pas d'anys i dècades, malgrat la maleabilitat del meu ànim, hi ha quelcom a què no m'hi acostumo encara, que paeixo amb dificultat: el vent. Els homes i dones del temps mai s'erren quan el pronostica. La seva arribada a les terres de l'Ebre és segura, puntual i sovint omnipotent, com un déu que vigila de prop els seus súbdits. Reclama exigent els sacrificis que se li deuen sense atendre precs ni excuses. Fa moure fulles, plàstics i papers, esqueixa rames, xiula per les escletxes de parets antigues, arrenca teules i malmet els tendals. Cal trepitjar amb força i mantenir l'equilibri a cada pas si no vols que et tombi. I no pots fiar-te'n de treves aparents, perquè en girar una cantonada, amagat a recer d'un carrer, t'espera amb tota la força per donar-te un ensurt, per despentinar-te. Tot i això, tothom viu el sacseig amb paciència, perquè sap que el pas del vent és l'anunci d'un cel ben net.